Salutacions cordials, motors a punt, semàfors en marxa, posant primera i arranca dalt i gas. Tornen els pendents impossibles, els desnivells que fan suar la mecànica, els revolts que exigeixen el millor de cada pilot. El campionat balear de muntanya obre temporada a Valldemossa i l'analitzam amb un gegant de la categoria, el mític Helmut Kallenborn. I un dels aspirants a aquesta corona que es posa en joc estrena nova arma. Quique Perelló ha recollit a les instal·lacions de Calm Competició a Barcelona el seu flamant Ford Fiesta Proto i l'hem acompanyat per conèixer les seves primeres sensacions. És una competició que creix per moments i s'ha posat de moda. Són les Battle Laps, en què vehicles particulars miren de ser els més ràpids damunt l'asfalt. Serem al Ren Arena per veure com ha anat la darrera cita. El Rally de Suècia ha estat l'escenari d'una lluita sobre neu en què Ogier ha trencat el domini de l'Oeb i que dos mallorquins han viscut de ben a prop. En David Sánchez i el seu fill segur que no oblidaran el renou dels motors a terres nòrdiques. I per suposat, aquesta setmana tampoc faltaran els concursos d'alt i gas en què podreu aconseguir els millors premis. Més enllà de les competicions de les que tothom en parla, fora dels focus mediàtics tradicionals, hi ha molta vida i, sobretot, molta velocitat. De cada vegada és més habitual que els bojos del motor, que no solen disputar campionats, es juntin al circuit per descarregar adrenalina i afrontar el desafiament d'esgarrapar segons el crono volta a volta. És el que es coneix com a Battle Laps, que han viscut al Ren Arena la primera edició de 2013. Són vehicles particulars que els propietaris van evolucionant per fer-los candidats a la glòria que atorga dominar la resta de rivals. Potència, rendiment i molta inversió és el que mostren a primera vista alguns dels models que afronten les Battle Laps. Febrer s'acaba i el cel de Llucmajor fa cara de pluja, per això no empagueja la cinquantena de valents que volen ser els més ràpids i els aficionats que volen gaudir d'aquest dia a les carreres enmig d'un ambient de festa i diversió. Una bona participació que evidencia la gran salut d'aquesta iniciativa impulsada pel club HPM Racing i la Federació Balear d'Escuderies d'Automobilisme i que arriba a la 6a edició amb la intenció de projectar-se en el temps i consolidar-se com una alternativa ben ferma per poder disfrutar de la passió per la conducció competitiva. Les regles aquí són ben senzilles. Cronòmetre en marxa i a volar damunt l'asfalt del Ren Arena cercant aquell pas per revolt que et concedeixi unes dècimes. Calculant la traçada perfecta. Traccionant amb l'angle ideal per afrontar una recta on exprimir els cavalls. Tota la recerca d'una volta immaculada d'errades perquè els segons cauen sense perdó. Després d'uns girs d'aclimatació és hora de donar el 100%. Ningú no es guarda res i la tensió competitiva creix fins a límits impensables. Això provoca una igualtat màxima que només es va votar un pilot, monarca absolut de la jornada del Battle Lap. Aquest és Karl-Heinz Bosch, que als comandaments del seu Fórmula Renault va deixar una millor volta d'1 minut i 35 segons, registre impossible per a la resta de pilots, que quedaren a més de 7 segons. Això sí, cal dir que no tots els vehicles tenen les mateixes prestacions i formen part de la mateixa categoria.
Per darrere Bosch, però liderant els models de tracció davantera, va quedar Flecky Aguiló, amb un Clio Sport. Tercer va finalitzar el Subaru Impreza STI de Dani Fernández, després d'una lluita aferrissada amb Aguiló, que es decidí per només 6 dècimes. Pel que fa a la modalitat de tracció posterior, Xisco Benito, amb el seu 350Z, va marcar el millor temps del dia en aquesta categoria. Amb els participants d'aquesta edició ja són més de 140 els vehicles que s'han animat a participar a les Battle Laps, on tothom que tingui ganes, coratge i un bon cotxe pot sumar-se a la festa i descobrir la seva habilitat al volant. Aquí no hi ha grans premis, però sí fortes emocions, noms desconeguts però mans habilidoses. Sens dubte un esdeveniment per descobrir i conèixer que comença a tenir ressò. Si voleu sumar-vos, ja sigui des de la grada o desafiant l'asfalt, apuntau al calendari el dia 28 d'abril, quan tornaran les Battle Laps. Dali gas! És hora de participar en els concursos de Dalt i Gas. Els amics de Passats de Canto vos regalen un DVD amb grans resums del món de l'automobilisme. Els primers afortunats ja han rebut la seva recompensa. Si voleu seguir el seu camí, entreu i feu-vos seguidors de la pàgina de Facebook de Dalt i Gas, on trobareu totes les novetats i les millors imatges del programa. Cada vegada en sou més els que vos sumeu en el projecte i volem agrair la vostra fidelitat. Molta sort a tots! El Mundial de Ral·lis no dona treva i aquesta setmana s'ha traslladat a Mèxic, on Sebastián Ogier ha confirmat que és el relleu perfecte de l'OEP amb un nou triomf que el confirma el lideratge del campionat. Però abans de rodar per territori azteca, els pilots s'acomiadaren per un temps de la neu a Suècia. La segona prova del campionat oferia les mateixes o pitjors condicions climàtiques que Montecarlo. No debades, el país nòrdic és sinònim de baixes temperatures i neu per donar i vendre, el que garantitza tanta dificultat pel pilot com emoció i espectacle pels aficionats. Entre els seguidors que ho comprovaren de ben a prop, trobam el pilot mallorquí David Sánchez i el seu fill David, que amb només 10 anys segur que no oblidarà l'experiència. Encara que no sabem si va gaudir més el gran o el menut en trobar-se amb l'ídol Carlos Sainz i les estrelles actuals del Mundial. Els Sánchez en recordaran per sempre els trams protagonitzats per Loeb, Ogier, Sordo o Latvala en un ral·li que ha demostrat que hi ha canvi de règim. Mateix nom, diferent història. El ritme continua sent cosa d'un Sebastián, francès, però ara és el torn de l'hereu, el successor que reclama la corona. Sebastián Ogier arriba a Suècia amb l'espineta de quedar darrere el mite l'OEP a Montecarlo. També és un repte per Volkswagen, que necessita una victòria per reafirmar la seva aposta pels World Rally Cars. Però el 9 vegades campió del món treu la seva maestria al primer tram. Poques diferències per un toc d'atenció pel qui el vol enderrocar. Ogier no s'espanta i firma un segon dia de competició magistral. Scratch rere scratch, el pilot de Volkswagen demostra que el Polo és una bala destinada a fer grans coses aquesta temporada. Per darrere, el seu company Latvala i Loeb lluitaven per la segona posició. Com sempre, cada tram s'afronta amb el risc de perdre el control i estavellar-se. Tots cerquen el límit, apurar fins al màxim la traçada, i això es tradueix en maniobres fantàstiques que són or pur. La tensió es descarrega una mica en baixar del cotxe. Loeb, tot i un riure més irònic que sincer, amaga el regust de veure com el superen. Ell no correrà tot el Mundial, però l'orgull ferit del campió encara hi és. El culpable del seu estat d'ànim manté al 100% la concentració. Ogier està davant l'oportunitat de la seva vida i no la vol desaprofitar. I no ho va fer.
El darrer dia, Sebastián Ogier no comet cap errada i amb un pilotatge perfecte finalitza primer amb més de 40 segons sobre Loeb. Otsberg, amb el Ford Fiesta RS, completa un podi plural de marques que evidencia que la dictadura de Citroën tal vegada s'esgota. Altre pilot de la marca Gala, Dani Sordo, tampoc tenia massa sort. Després d'un cap de setmana ple d'esculls i dificultats que el tenien fora de les posicions nobles, s'acomiadaven a estavellar-se contra una roca. Però els que ningú els ha guanyat en il·lusió és els dos David Sánchez. Pare i fill han viscut una experiència inolvidable que han tingut l'amabilitat de compartir amb tots nosaltres. Suècia ja és història, gran història per ells, que ens han demostrat la gran afició que hi ha a les illes per una de les proves reines de l'automobilisme. All Sports Racing School en el circuito Mallorca Ren Arena. Conduzca un Fórmula BMW. Pilote o copilote un KTM Expo. Curso de conducción deportiva y perfeccionamiento al volante. Eventos para grupos y empresas. Aprenda a manejar un car de la mano de los mejores. All Sports Racing School es distribuidor oficial de Swiss Headless. Guillermo és capdavantera al sector del reciclatge de vehicles gràcies a les seves innovacions, l'ús de les darreres tècniques i uns equipaments de 1.500 metres quadrats de superfície que la situen a l'avantguàrdia tecnològica. Si vol desfer-se del seu vehicle, Guillermo és el lloc perfecte. Es fan càrrec de tota la tramitació legal de la baixa per a la seva tranquil·litat i amb els papers en regla comença la transformació del vehicle en un producte reciclat. És cabdal deixar la màquina seca d'elements contaminants, com benzina, oli, anticongelant i líquid de frens. Posteriorment s'analitzen i separen les peces que poden ser reutilitzables i que Yermar posa a disposició del públic. La darrera passa del procés suposa la compactació de les restes del cotxe pel seu enviament a la península, on rebrà el tractament final. Però com vos dèiem, totes les parts aprofitables es venen com a recanvis a la tenda de Yermar amb preus fins a un 70% inferiors a l'original. Així poden tapar els buits del nostre cotxe sense fer un bon forat a la nostra butxaca. El circuito Mallorca Ren Arena es el mayor recinto dedicado al motor en las islas, con 200.000 metros cuadrados de instalaciones, pista y alquiler de cars, posibilidad de correr con su vehículo en un circuito de más de 3 kilómetros. El restaurante ofrece menús variados, sala de conferencias y zona VIP. Organice eventos para particulares o empresas con el abanico de servicios que ofrece el circuito Mallorca Ren Arena.
Els aspirants als ceptres del Balear de ral·lis i el de muntanya vetlen armes davant l'imminent inici de la temporada i un dels que segur vol tornar a aixecar el públic de les voreres és fruit del binomi entre l'eficiència alemanya i un dels cotxes nascuts a terres teutones. Parlam de Martin Alvermissen i el seu Porsche, que s'ha renovat per dins i fora amb l'objectiu de millorar el Gran 2012 realitzat. La següent passa és lluitar pels podis. Bueno, después de la temporada pasada notamos algunos cambios que necesitamos hacer y por eso usamos el invierno para cambiar la suspensión completa. La suspensión tiene ahora 40 milímetros más corrido. Luego el autoblocante ahora me da tracción en las paellas cerradas en la rueda que está en el suelo. El año pasado teníamos muchísimos problemas. También tenemos ahora un cambio secuencial y esperamos todas estas mejoras. Vamos a cambiar en mejor tiempos este año. Podem esperar una versió 2.0 de Martin i el seu equip, que ja no trepitgen en terreny desconegut els trams costa amunt del Balear de muntanya. L'experiència ha de ser un grau. Fixeu-vos bé en aquesta muntura que amaga un gran potencial que fa créixer el nivell de les nostres competicions i que segur donarà bones alegries a Martin Alvermissen. Sí, el programa para este año está previsto que hacemos todas las subidas de montaña. Vamos a empezar ahora en el próximo fin de semana con el rally clásico para ver cómo se comporta el coche. Está en principio previsto toda la temporada completa aquí en Baleares y posiblemente podemos hacer dos rallies también en la península. Des d'aquí li desitjam a ell i a la resta de pilots molta sort per una temporada que és a punt d'aixecar el taló. Només queda que l'asfalt dicti sentència. Dali gas serà allà per cantar i contar-ho. Amb l'inici del Balear de muntanya i de ral·lis a la vista, hi ha importants novetats en les muntures d'alguns dels nostres pilots. Aquesta setmana hem estat testimonis del muntatge de la nova màquina del menorquí Quique Perelló, el potent Ford Fiesta Proto, preparat per calm competició. Aquest cotxe el vam fabricar a partir de que la Federació Espanyola va decidir fer una classe nova, que li diuen Nacional 1, amb una mentalitat molt clara de fer un cotxe molt competitiu, que es pogués mantenir d'una manera amb un preu raonable. Aquest any seria el manteniment d'un grup N, però amb unes prestacions molt elevades. Llavors, la base d'aquest cotxe és la mecànica d'un Mitsubishi Evo 10, amb tot el que és una carrosseria monocasc de Ford Fiesta Go Rallycar. Té el mateix arc de seguretat i les mateixes mides i tot com Ford Fiesta Go Rallycar, amb la mecànica d'Evo 10. Això junt amb la brida, que pot portar de 36 mil·límetres més el pes del cotxe, que poden ser 1.250 quilos, realment el fa un cotxe amb moltes prestacions. Esperam que les mans del pilot de Perot, o sigui, tenint en compte que hi haurà el lògic procés d'adaptació que requereixen aquestes bèsties de l'asfalt. Perelló tindrà que canviar el xip de l'Evo de l'any passat per tal d'aconseguir negociar cada revolt i pendent de les costes illenques amb un cotxe més lleuger i de dimensions més reduïdes. Té totes les qualitats de l'Evo 10, però amb bastant menys pes, menys inèrcies i molta potència. Llavors això fa un cotxe molt competitiu. Una màquina polivalent a l'estil World Rally Car o Super 2000, cotxes amb una estructura que s'adapta a diferents superfícies. En un principi, en Quique té pensat fer el Balear de muntanya i el seu debut serà a Valldemossa el proper cap de setmana, tot i que no descarta participar en algunes proves del Campionat d'Espanya de terra o les G-Sèries al circuit de gel de Gran Valira. Ara l'estem acabant de muntar en configuració d'asfalt, però el mateix vehicle va néixer fent gel a Andorra, és un encàrrec del pilot andorrà Ferran Font per fer el gel, i després ja vam evolucionar amb el Nacional 1, va seguir amb terra, és un vehicle que ha guanyat 2 carreres al Nacional d'Espanya de terra, i també ha fet asfalt. Aquest vehicle amb Xevi Pons va fer segon al Rally d'Orense de Campionat d'Espanya.
bois, l'arma d'en Quique encara no està vestida ni maquillada per la seva cita amb l'asfalt balear. Però les instal·lacions de Calm Competició, com a molts dels tallers de les nostres illes, ara són setmanes on es treballa contrarrellotge. Tots els equips estan fent els darrers retocs als seus vehicles per aconseguir el millor setup per un campionat que promet ser més emocionant que mai. És un vehicle, que això també és bastant comú amb els Mitsubishis, que canviant el kit de frenos, suspensions, proteccions, bàsicament, i una mica de posta a punt de motor i de diferencial, és un vehicle que amb molt poca feina i amb molt poques peces aconsegueixes fer les tres coses. No deixeu que us ho expliquin els amics i acudiu a Valldemossa el proper cap de setmana, on es lliurarà la primera batalla de la guerra per ser el rei de les muntanyes balears. Arriba un dels moments més esperats per tots vosaltres. Daligas continua repartint premis. Vos imagineu lluint aquesta granota de la millor qualitat cortesia d'Oulet Moto Mallorca i d'on només heu de respondre una pregunta molt senzilla. En quina posició va acabar Lluís Salom l'any passat al Campionat del Món de Moto3? Primer, cinquè o segon? Segur que ja la sabeu i d'envieu la resposta a la nostra plana web www.daligasib3tv.com. Molta sort a tots! Que molts enyoràveu el desafiament als desnivells, el retorn de les curses a les muntanyes. Les excursions pels cims de la nostra geografia estan molt bé, però si a la natura li combinem l'aroma de la benzina, el còctel pels apassionats del motor és idíl·lic. I vau prepareu les botes perquè torna el campionat de muntanya i l'estrena és a Valldemossa. La terra adoptiva de Chopin acull el 23 i el 24 de març una melodia de motors al límit. L'objectiu és el més ràpid als 4 quilòmetres d'ascens enclavats a la paradisíaca costa nord de Mallorca. Molts són els aspirants a succeir el palmarès del balear de muntanya Biel Arrabal i alguns presenten armes noves per afrontar el repte. La cartoixa serà novament el testimoni mut i privilegiat d'una cursa que va néixer el 1968 per celebrar les festes de la Beata i que des de 1974 es va disputar amb regularitat fins al 1983. La pujada a Valldemossa es va consagrar com una de les més ràpides del calendari nacional amb ascensos a més de 140 quilòmetres de mitjana. Llavors, Valldemossa va acomiadar-se d'aquest esdeveniment quasi 3 dècades. El 2010, la prova es va reprendre amb un èxit creixent i la implicació total de l'Ajuntament i tots els valldemossins. Per a que vos fasseu a la idea i prepareu alhora la càmera, vos recordam que s'ha organitzat un concurs de fotografia per obtenir aquella imatge espectacular que segur molts gaudireu. Al nostre Facebook hi trobareu més detalls. També els artistes més menuts podran mostrar les seves habilitats amb el certamen de dibuix que organitza l'Escola de Valldemossa. I si parlam d'artistes, ell ho és quan té un volant a les mans i ho ha demostrat en innumerables ocasions a l'asfalt balear. Ens posam drets per xerrar amb el pilot alemany Helmut Kallenborn, 9 vegades campió del balear de muntanya. Valldemossa es para mí también parecido como el Puigmayor. Son dos subidas que corazón me gusta y además yo creo este año era también un buen lugar aquí para celebrar esta subida. Ja fos en fórmules o barquetes, Helmut ha estat un dels grans pilots de l'automobilisme illenc durant les darreres dècades. Per això se li ret homenatge, però ell ho donaria tot per tornar a sentir la velocitat. Pel seu cos no circula sang, sinó benzina. Mi corazón toca para carreras y para coches y el ambiente en las carreras. Y por eso yo quiero venir para mirar como sea un espectador, pero siempre me pone nervioso
no puedo conducir, me falta. Per a que Helmut i tots vosaltres no perdeu pistonada, els horaris de la pujada a Valldemossa són els següents. Dissabte 23 es fa la primera sessió d'entrenaments i diumenge els darrers assajos abans de la cursa. Recordeu arribar amb suficient antelació i escoltar totes les indicacions de l'organització per ubicar-vos a les zones adients. Amb aquests consells només cal esperar amb impaciència que el Campionat Balear de Muntanya visqui el primer capítol amb moltes sorpreses i novetats que no vos podeu perdre. Espera el desafiament de Valldemossa, on una vegada més l'asfalt dictarà sentència. Arriba el moment de programar el GPS amb els esdeveniments que els parroquians del motor no vos podeu perdre. El Campionat Balear de Muntanya viu el primer capítol de 2013 amb la pujada a Valldemossa, una cita imprescindible en què els favorits al títol voldran marcar terreny de bon començament. Les dues rodes segueixen sent protagonistes a les festes de Sant Josep i per això el Motoclub Ibiza Off-Road organitza el trofeu Fortnou, que es celebra a la Pitiusa del Nord. I de cara al final de mes vos oferim altres modalitats. En minimotos tenim competició de velocitat a càrrec del Motoclub 4 Illes. I si vos estimeu més veure un tram d'enduro, el mateix dia teniu el trofeu Festes de Sant Josep de la mà del Motoclub de Formentera i Eivissa. I així veu aquesta edició de Dalt i Gas la bandera a quadres. Però tranquils, daligasistes, el semàfor es tornarà a pagar la propera setmana amb més derrapades impossibles, curses al límit i els millors reportatges pels enamorats de la velocitat i la benzina. Fins aleshores, ens trobareu a la nostra web www.daligasib3tv.com, també als nostres perfils de Facebook i Twitter. Ja sabeu, gaudiu de la vida i Dalt i Gas!